la ciutat i no sé què trobarà. Jo no vull sentir-me com un estrany a peu aquí al teu davant. Tu esperes tot de mi, jo ho espero tot de tu. Tu em demanes que et faci feliç i jo et dono més del que puc. Al fi hem coincidit i en un instant el món pot convertir-se en el paradís. Només podrem canviar-lo tu i jo. Recordo el dia que em vas dir si podia escoltar. Jo tenia els ulls cansats, m'acabava de llevar. Tu sabies tot de mi, jo no sabia res de tu. Però amb el temps m'has anat captivant, ara sé tot el que vull. Avui podrem estar junts i perdre'ns al paradís. En una estona al teu costat, vull que ho siguis tot per mi. Seré tot el que tu vulguis, tu pots desitjar-ho tot. El món serà com tu vulguis, només podem canviar-lo tu i jo. Tu ets la cançó que potser escriuré demà. Serà el nostre petit secret, ningú la podrà escoltar. Només tu i jo. Podem concedir el que vulguis, tu pots desitjar-ho tot. Podem arribar allà on vulguis, només cal imaginació. Seré tot el que tu vulguis, pots imaginar-t'ho tot. El món serà com tu vulguis, només podem canviar-lo tu i jo. Com es dia, estem en les festes d'Artesa i en l'acte que fan en les paelles de la Sud. Estem en la Sud, no? Sí. Perquè és que jo no estic molt enterat d'esta cosa. Què se fa així avui? Perquè avui és Santa Anna. Sí. Santa Anna la xicoteta, diuen? Sí. I avui què se fa així en la Sud? No ho saps? Paella. Jo he vist molta paella per ahí, no? Sí. Tu eres Eva. Sí. Que parle Eva, que si no, les demés no volien parlar, una s'amagava. Vosaltres sou d'alguna penya? Sí. Ara, quina penya sou? Menechà. M'ho repetissis perquè no he anat tant. Penya Menechà. I quantes sou? Totes que esteu així? No més. Sou més gent. Vosaltres sou les més xicotetes? Sí. No? Allà diuen que no. I si ho esteu passant bé, no? Sí. I la paella encara no se l'heu menjat? No, no tenim. No teniu paella, ja no estan arretxis, no tenim paella. Esta és la primera entrevista que us oferim, però ne tenim més preparades perquè ara anem paella per paella a veure què mos conten en aquestes festes d'Artesa i així en la Sud. Seguim en les festes d'Artesa i estem en la Sud. I ahir tenim una paella i tenim així els artistes que estan fent la paella, no? La cuinera. La cuinera. El teu nom és? Tere, Tere, costa molt de preparar una paella? una miqueta. Una miqueta, sobretot, molta calor. Això sí, moltíssima calor. Si damunt del foc de la paella pues, li afegixes el sol que fa, pues imagina tu. Sí, moltíssima calor, així estem suant, a muntó. Esta paella pertanyeix a alguna penya en especial? Sí, la penya Barretxaig. Tu també ets de la penya Barretxaig? També. Tu eres el president o algo? No, el president. Però està allà que m'ha dit que no vol parlar. Jo no sé quina por dona la càmera. S'assusten. Tu també guises la paella? No, jo ajudo, jo sóc el niñero. El de la niña. Una cosa molt important en una paella de niña.
Com està passant-se el dia? Molt bé, estupendo. Perquè fa un dia molt bo, Molt bé. Falta una miqueta de sombra més, però bé, ho passem. I les festes d'Artesa, què tal? Com? Bé, també bé. No com uns altres anys. Això és un tema que hem estat parlant en un reportatge que vam fer l'altre dia, però bueno, bé, no? Sí, Esperem que l'any que ve se faci millor. Esperem que siga millor, sí. Vosaltres no diu que sou de la penya? Barrejats. Barrejats. Nosaltres seguim oferint-los les paelles, els protagonistes, estem en les festes d'Artesa i en la Sud, en el diumenge de Santana, la xicoteta, me pareix, no? Pues seguim. I ara sí que tenim el president, tu. Ell diu, jo no vull parlar. Tu ets el president? Vine pa casi, que això no m'ho sé. Tranquil, tu mira la llumeneta roixeta que segur que no passa. Sí, no, el secretari. El secretari. Bueno, però qui és el president d'esta penya? Qui és el president? No n'hi ha president, no n'hi ha secretari, no n'hi ha ningú així, tot el món fa el que vol. El tenim, però no puc vindre. No puc vindre. Sou de la penya? Madanyà. Sou de... No te'n vagis a la competència que després me xivaré. Barrejats, perquè allà mos han dit que estan preparant una paella, tu. Vaya paella que estan preparant. Però tu no col·labores en la paella? No la fas? Sí. No poses ni els trossos, ni l'arròs, no poses res? Aquell parla més que tu, eh? I tu tens el micròfon davant i no n'hi ha manera. Assuste. Com estan passant-se les festes? Bé. Lo millor de les festes? Pues... No me diguis els bous perquè això ja m'ho sé. El bou i la paella. La paella. Jo crec que avui és un dia molt bonic perquè s'ajunteu pues, les penyes i feu un dia molt botat. Sí. Estem en la Sud. La Sud. I jo antes ha dit que Santana la xicoteta. M'ha enganyat o ho ha dit bé? Home, Santana Xicoteta, sí. Vull dir Santana, si pertecheu Santana xicoteta. Pues que sigueu passant-seu bé, la penya Barrejats, i nosaltres seguim pues, en este reportatge que estem oferint-los des de la Sud. Estem en una altra de les penyes, però així me pareix que han fet tard. Nosaltres han fet tard perquè no n'hi ha ni paella ni que de res. Després vos ho diré, quan me lleve el micròfon de la mà, perquè en aquest moment no puc. Vosaltres de quina penya sou? Que parle algú, però que parle. Dime-ho tu. Llampec. Això té alguna que veure en els Rellams, no? Sí. I quina quadrilla, tu. I bueno, heu acabat molt pront la paella. Tan bona estava? Dime. Són ràpids com els llampecs. Però me pareix que massa ràpids, no? Així que vosaltres sou la penya Llampecs i a més d'estar avui així en la Sud menjant-se una paella que té que estar molt bona, o estava molt bona, vosaltres a més teniu casal durant les festes? Sí. I com s'ho esteu passant? Molt bé. Molt bé? Però si s'ha de menjar, que si no, quan se menja no se parle. I com estan les festes enguany? Espera. Com estan les festes? Molt bé, estan bé. S'ho esteu passant bé? Claro. I avui que... Esto no ho sé. Vosaltres com esteu passant? Tu no m'hi Dimeu, contesta. Tira la cullera de la boca. Com estàs passant les festes? Ara no podrà parlar. Bé. Esta és la penya Llampers que no perden espigueta menjant-se la paella així en la Sud. Nosaltres seguim en més penyes. Seguim en les festes de la Sud i així hi ha un problema grandíssim, un problema gordíssim. Ningú vol eixir en televisió, ningú vol, per lo menos d'esta penya. Vosaltres quina penya sou? Penya l'Orinal. La més original. Home, la més. Això diuen, no? Diuen que la penya l'Orinal la més original. I la penya millor. Bueno, ja, sí que teniu dos paelles, vosaltres? Dos paelles. No, Quanta gent sou? home, ne som almenys 30. Pues tinc que dir a tots vostès que la persona que tinc al costat ja la coneixen, perquè en un altre reportatge vaig ir ja entrevistant ella, l'alcalde pedane d'ací d'Artesa, però que ara perteneix a la penya Orinal i que no vol saber res d'altres històries. Així que sou molta gent i per això feu dos paelles. Sí, no n'han trobat una més gran, no?, per tots. N'han fet dos, sí. Qui són els cuiners? Perquè... Els cuiners, Regino i este xí de València. Sí, serà difícil que la càmera se giri allà, però jo crec que Toni farà un esforç i tirarà la càmera per atraure els cuiners perquè són els que de veritat se ho mereixen. Vosaltres de la penya l'Orinal, així n'hi ha un concurs o simplement és fer la paella? No, així simplement és vindre així, fer la paella, passar-se bé tot el dia, fins que se faci de nit, i després anem a Artesa i acabar la festa. Hasta que se faci de nit teniu que estar així. No, igual de nit que... No, ja m'ho imagino, perquè costa molt de fer-se de nit ara. Pues sí. I quant de temps ha costat fer aquestes paelles? Ja sé que tu no eres el cuiner, però més o menys quan costa? Home, nosaltres hem vingut, eren prou de la una, hem començat, mira. Però això té molt bona cara, eh? Te la feia jo. Ah, ja. I aquella qui l'ha fet? Ja Regino. Ah, Regino, doncs també té bona cara, de veritat. La penya l'Orinal té molt bon gust per a fer les paelles, esperem, perquè encara no s'ha provat, i nosaltres continuem en les festes d'Artesa i així, en la Sud, que de veritat és un paisatge verdaderament impressionant, des de la Sud. Seguim en la penya l'Orinal, que diuen que és la més original, diuen, no? I estes són els que apoyen la paella, però els que no fan res. Tira't, vine així. Aquests han anat, però hi ha un arroplegue... Bueno, si tens una miqueta la càmera per així...
¿Tú también eres de la Peña L'Orinal? No, ¿Tú no eres de la Peña L'Orinal? no. Pero tú participes en la Peña L'Orinal. Sí. ¿Tú eres de Artesa? De Barcelona. Entonces mantens completament el que estic dient, no? De Barcelona eres i has vingut a passar unes dies així en totes les festes d'Artesa, no? Sí, Ves tots els anys? todos los años, sí. Tots els anys vens a passar... I què te pareixen? Primer les festes i després la gent. Bien, está bien. Ella què té que dir? Si diu que malament, pues li pegareu. I, bueno, tu t'agrada la paella? Sí, me gusta. Perquè allà en Barcelona, bueno, sí, però no, que diu la cançó. No, No és se molt... hace, no se hace. No se fa la paella. ¿Qué va? I t'agrada participar en aquestes festes? Sí, Què te pareix este paratge de la Sud, així, als peus de Montí? muy bien. De la Serra. Está muy bien. I t'ho has passat en aquestes festes? Sí, mejor hace 2 años, pero está bien. Això és lo de sempre, millor fa 2 anys que ara, no? Sí. Pues benvinguda a les festes d'Artesa, benvinguda a Artesa i que seguistes passant-te bé i que el pròxim any tornes a vindre. Seguim a la Peña L'Orinal perquè menuda bulla estan armant. Bueno, claro. Lo que m'ha costat de arrancar a este pa que parlara. Sí, Ahí que ¿qué tens, vos ahí que siga? tens. Así, pues agua de fuego. Auia de foc, això què és això? Això milagres fa. Miracles? Sí, mira, per la nit hasta veus els piorros. Bueno, tu també eres de la Peña L'Orinal, no? Darrere me pareix que No, este any no, l'any passat sí, este any com estic fent la mili no. No estàs a fer la mili i tu dius, jo no pague. No, és que... Jo el fin de setmana sí... Jo gorretxe, m'apunta a la paella, però jo no pague perquè estic fent la No, mili. la paella jo he pagat. Has Com pagat a la tots, paella, com tots, com tots. clar. Ah, Això- vale. això està clar, a veure si... Quina cara. Tu eres? Jo soc, sí. No, el teu nom. Figas. Digues, tu eres d'Artesa? Sí. I què tal, com estàs passant les festes? Ui, pues com sempre, de categoria. Però en la mili, que és que has vingut de cap de setmana o què? Sí. I els bous les vas veure, no? Sí, un poquet perquè, bueno, el bou no m'agrada anar muntó, a mi m'agrada més la festa, la T'agrada més el que marxa. duen el got, eh? Molt bé, l'aulla de Sí. foc és la meravella. Sí, pues té àuia de foc i esperem que no li la paguen o en una poala d'àuia. Nosaltres continuem en les festes d'ací d'Artesa i en la Sud, claro. Així n'hi ha més penyes perquè estem ja rato i n'hi ha molta penya així, no? Fa molt d'aire, després parlarem de l'aire. Parlem de la penya Passotes, no? Sí, de la Peña Passote. Passeu de tot? No, molt. No, perquè quan és anit de fer una entrevista per la televisió ja no passa, ja estaven totes nervioses, ja estaven totes roges, totes sofocades. I ja sabeu menjar la paella? Ara l'acabem de treure d'allí. Què vos agrada menjar? Més en plat que en paella? En plat més. Aquí que la penya Passotes, que sou 6 o 7? 6? Sí. No n'hi ha homes? No, Com era això que no n'hi ha homes? som tots xiques així. Tots xiques. Bonico. Les xiques en una penya i els xics en l'altra i si no després s'ajuntem i és més festa. Torna'm a repetir això perquè mirant-te no t'havia posat ni el micròfon a dalt. A veure, torna'm a repetir perquè no n'hi ha... Que si les xiques estem a soles en una penya i els xics en una altra, després és més bonico, s'ajuntem tots i és més festa, són 2 penyes. Així ells poden vindre a veure la nostra i nosaltres a la d'ells. La xica la contratarem de locutora, segur, perquè s'explica molt bé. I, bueno, com esteu passant el dia? Bé, molt bé, però s'acaben, estem ja tristes, això s'acaba. No, jo crec que n'hi ha que pensar ja, que s'embolique la cuixa en el micròfon, que n'hi ha que pensar ja en l'any que ve, no? Sí. Esperem que l'any que ve les festes d'Artesa siguin una miqueta millor i se facin millor. No, millors no poden ser ja. Han sigut estupendes. Vamos. S'ho heu passat bomba. Nosaltres la penya, tots els dies dinar, sopar, hem organitzat de tot, que s'ho van passar de categoria, de més. Però esteu parlant a nivell de penya, és dir, que la penya Passotes ha organitzat una... Bueno, s'ho vau passar bomba, però a nivell de les festes, el que són les festes d'Artesa. Què? Pues nosaltres les festes d'Artesa pensem i hem sigut totes de la comissió, que se treballa molt i encara el que fan se té que estar molt agraït a la comissió, perquè si no ells queretgen que anara per davant no se faria res i les festes se perdrien. Per poc que facin se té que agrair. I este any estem molt agraïdes perquè han treballat molt i eren molt poquets. Sí, perquè jo vaig entrevistar el dia del sopar a 2 persones, les 2 úniques persones de la comissió, i jo crec que se mereixen tot l'agraïment i tot l'apoyo del poble d'Artesà perquè són 2 persones i això du molta feina a les festes, no és això? No, és que és veritat, a més nosaltres ho diem perquè és que hem segut, a més, i podem dir-ho, que se treballa un muntó, i a més mos tenen per tot el que vulguin, i ells ho saben, que s'han ajudat en tot el que han pogut. Pues moltes gràcies que sigueu menjant perquè me veig que veurem destorbat. Ui, aquest cap que bo té que estar, ixa cuixa... I nosaltres seguim fent les entrevistes. Ara ha sigut la penya Passotes, moltes gràcies i que aproveche. Gràcies. La paella de la penya Petromax, la que mola Max. La que mola Max, Això ja m'ho ha de pressió també. La que mola Max. I ara tenim així el cuiner de la penya. Escolta, i la fumeguera que s'ha fet, això de què és? Porque lo hemos puesto ahora en la brasa para que termine de cocer. Ahí us ho Se, fregue. se socaron un poco por abajo, que está más bueno. Tiene que estar Però mira todo la càmera, que ahí hi ha un botó rochet que n'hi ha que mirar això.
Tu, com te dic? Saludo a mi familia que me estará viendo. A este no fa falta que li fem l'entrevista, se la fa soles. Tu eres d'Artesa, no? No, pero en fin, ahora como si lo fuera ya. Casado con una de Artesa. Ah, tu eres de fora. Aquella, Després la trobem a... Tu és... No me la enfocas, ¿dónde está? Però deixa'm parlar a mi, que el que tinc que fer l'entrevista sóc jo. Te preguntaré yo algo a ti. Ah, pues pregúntame, pues fem l'entrevista també. ¿Y este qué te parece? ¿Esta paella estará buena o qué? ¿Ganaremos el premio o no? Hombre, si mos- ¿O lo ganarán los de siempre, Pero como diga- todos los años? pero Yo diga- creo que lo ganarán los de siempre, ¿eh? Me parece a mí que siempre ganan los mismos en este pueblo. A nosotros, con que nos dé una botellica de champán, arreglado. Bueno, pues això, ahí està la penya Petromax i el cuiner que mos ha parlat de tot menys de la paella. La paella... Així tenim a les representants femenines de la penya Petromax. Sí, La que... mola Max. Ja això veus, ja poquet a poc això va dependrà també els espectadors. És la part de les dones. Sí. Vosaltres heu fet la paella? o què? No, l'ha fet un xic, Sí però... que ha vingut així fa un moment? Sí, sí. Però nosaltres vam formar la penya les xiques, el que passa és que hem anat fent-se parelles i els agregats s'han apuntat també. I ara la faena és l'amnistat als agregats. Des de quan de temps està la penya Petromax en dansa en les festes d'Artesa? Pues desde que se vas començar a fer en estiu, pues farà uns 4-5 anys. Tu vas ser reina de les festes alguna vegada? Sí. Veig que ella va ser reina de festes, jo la conec, aquesta xica, eh? Jo vaig ser reina Quin de- records tens d'aquella època quan en Artesa n'hi havia reina de festes, quan fem presentacions, perquè heu pujat moltes vegades a fer les presentacions. Quin record tens d'aquella època? Pues molt bons records perquè jo crec que és una cosa molt bonica que una xica d'Artesa pues, represente a les xiques i jo què sé, és una festa que la vius d'una altra manera, la vius com a una... Eres la protagonista. La protagonista, la persona en la que tots fiquen el seu punt de mira. Això se mereix un aplaudiment per part de la penya Petromax, perquè n'hi ha que veure la quantitat de coses que ha dit esta xica, i a més t'han posat tots serios, que conste que no se ria ningú, ni aquell que m'està donant la del matí, Nosaltres continuem, moltes gràcies Loli per la teva col·laboració, i nosaltres continuem en les festes d'Artesa i en la penya Petromax, que la deixem i tornarem d'aixòs moments. Estem en la penya Maranya, a veure si algú me fa cas a mi, perquè estem traient la paella però també vull treure el cuiner, també vull treure el cuiner i així s'ofegarem en el fum, en el calor. Tu eres el cuiner de la penya Maranya? Home, jo me'n cuido de l'una i de l'altra i un ajuda al meu que tinc jo, bueno. En primer lloc, el que tenim que dir a tots els telespectadors de TV Onda és que tenim que agrair la invitació de la penya Maranya, tots els detalls que han tingut amb nosaltres en les festes, per les filmacions i demés. Així que molt agraïts per part de la televisió local de TV Onda a la penya Maranya per la seva col·laboració, que m'ofeguen el fum. I el cuiner... I cuidao, així tenim el cuiner. Eres, de nom? Ezequiel Fabra, de Onda. Ezequiel. I així m'estic ofegant jo de calor. Us posarem... Home, que la calor no mata ningú. Com va la paella? La paella va bé. Va bé? Bé. Està bullint com cal i el safrà posat... Està com toque tot. Jo estic veient que els cuiners són els homes i és que les dones no... Les dones tenen vacacions. Ah, durant la setmana de Clarament. festes treballen els homes i les dones tenen vacacions? Els homes treballem i fem el gasto, tot. I les dones descansen? Les dones descansen. Pareix molt bé Ja també. treballen durant l'any. Me pareix molt bé. Com esteu passant les festes? Bé, de categoria, home. Avui és l'últim dia, avui s'acaba la cosa i... Home, a la nit encara queda algo. Què fan a la nit? A la nit farem el que podrem. I això, el que fa el que pot no està obligat també, es diuen. Luego. La penya Maranya, jo veig que s'ho ha muntat molt bé, Tots els anys ho muntem. Teniu un casal allí on feu sopars. Allí tenim casal, fem sopars, fem dinars, fem almorzars, com avui, com tots els dies. Tots els dies el mateix. Però quizás un dia molt especial és el que estem vivint avui així en la sud, no? Home, avui és el dia de la paella i avui dia estem tots, perquè de més dia potser n'hi ha algú que treballa com jo mateixa que me toca anar de viatge. Claro, i avui està la cosa més tranquil·la, més relaxada. I avui és un dia de meravella. Pues, bueno, veurem després com està la paella i nosaltres... La provareu. Claro, per supost, que jo estic sense dinar. La provareu. Així que nosaltres seguim en la penya Maranya. En la penya Maranya i allà n'hi ha una paella on ha estat el cuiner, però així en tenim una altra. I a d'ell l'han pillat ahí, com se diu, con las manos en la masa. Què fan per ahí darrere? Què fan? Tirant-me mà. Ui, serà possible. Tu eres de nom? Joaquín. Joaquín, tu eres el cuiner d'esta paella? A mitges. Després n'hi ha una competència entre els dos paelladors que ho ha fet millor dins de la mateixa penya Maranya? Oh, aixina, perquè a qui no li agradarà una se'n fotrà l'altra. Posa't una miqueta més cap així, perquè si no... No jo... te me cremaré. No, però vine així, home, que no te cremarà, no vull que te cremes. Com està això de fer la paella? Tu eres el cuiner oficial de la penya o com? No, jo sóc el subalterno. El que
que passa és que al n'hi haurà més competència, pues tenim que partir-se. M'han explicat que les dones aquests dies no fan res. No, Només treballeu vosaltres o que feu la... s'han fet unes mangantes. Això Tampoc de és això, tampoc és això que després te la sentiran... liberació de les dones... No, però a mi m'han dit que durant tot l'any elles fan el menjar i ho fan tot i esta setmana de festes els que fan els que cuinen són les dones. I perdó, els que descansen són les dones i els que cuinen són els homes. És això? Sí, algo així n'està. Així elles tenen temps per fer la partideta i xerrar i... No te xires. Què és més difícil, parlar per la televisió o fer una paella? Jo me pareix que parlar per la televisió. Com era això, que és tan difícil? Jo crec que no és tan difícil. Mira, no mos veu ningú, no n'hi ha ningú. No, ja n'hi ha prou en els foradets, ja. Tanta por dona això? No, demà m'enteraré de tots els que me veuran. No, demà no, al dimecres. Estem en dimecres. A més, avui te veuran, avui, que estem en dimecres. Avui me veuran, no, pues. Com estan les festes, bé? Bé, ja quasi s'acaben. Avui és un dia tradicional de les festes de Santana. Vindré així. El que falta són les pualets d'auià, que com No me digues tu que n'hi ha pualets d'auià després. N'hi ha, però el que passa és que no n'hi ha prou auià. Està la cosa molt seca. Ah, pues no esperem que no haurà plogut, eh? No, d'ací un ratet al millor n'hi haurà. Bueno, te deixem en la faena perquè... No, me quedaré al tall. Això, se quedarà sense caldo. I això, després de quedar sense caldo, se socarrarà. I nosaltres seguim en les festes d'Artesa, en la Sud, en la Penya Maranya i en festa. Així que heu agarrat, mentre tu ho explicaves, jo estava sentint-te. Què heu fet? Com heu agarrat això? Mon pare havia dit que era una granota y la ha cogido y era una serp. És una serp, no? I, bueno, i t'agrada jugar aquestes coses a tu? Això no és perillós? Yo juego a... No, sí que será, pero yo juego a animales algunas veces. Tu com t'ho passes avui així en la Sud? T'ho passes bé? Agarrant a serp, imagina tu quina distracció, no? T'ho passes bé? I has dinat a paella o estaràs esperant aquí a la faena? Sí. Tu també és de la Penya Maranya? Sí. Sí? No, com que no? Ell diu que sí, tu també eres, n'hi ha que callar. Miren que se divertixen els xiquets de la Penya Maranya, en les serps. I ja seguim en el final d'este reportatge en la Penya Maranya, seguim en ells i estan preparant l'ensalà, les ensalades. Però jo veig així que les dones també treballen i a mi m'havien dit que les dones descansaven. Un poco. ¿També col·laboreu en lo de la paella? Un poco, no. Bueno, en las paellas no. Però les ensalades... Poner la mesa en la... Home, no me faltarà això que s'ho deixeu tot pels homes, tampoc era això, Una cosa és estar de vacacions, però una altra cosa és ja... Pasarse, ¿verdad? Com va això, va bé? Bien, sí, ya falta... Quanta gent sou en la Penya Maranya? No lo sé. ¿Qué me puede dir uns 30? I des de quan de temps està la Penya Maranya andant en les festes? S'ha apuntat les festes. Des de tota la vida. De sempre. La Penya Maranya és de les antigues. De les antigues, de les més. I els més marxosos de tots. Bueno, això n'hi hauria que discutir una miqueta amb altres penyes, no? Això és el que és. Jo tinc que dir que estem molt agraïts per a tots vosaltres per haver-nos invitat avui i això sí que és un detall, que m'heu invitat per almenys la Penya Maranya. Així que esteu fent l'ensalada, ja està la cosa preparada, està la cosa a punt, no? Ja. Només falta servir i avant. Les festes en acabant-se, com han estat? Bé, de categoria. Quizás, potser algun altre any han estat millor, però pense que tornarem a altre camí a lo mateix. A tindre unes festes... Sí. Nosaltres continuem en tot i cada dia, si no tant, menys, però tots els anys, festa, per lo menos. Pues ja veuen que les dones de la Penya Maranya també col·laboren en el menjar, encara que diem per ahí que no me ho feien els homes, però jo no m'ho creia molt bé. Els homes fan la paella perquè tenen la patent. Però les dones també col·laboren. I nosaltres seguim en la Penya Maranya i en les festes d'Artesa. Muy bien. Com es diem, estem al final d'este reportatge que estem dedicant a les festes d'Artesa. I estem, com antes es diem, i els han recordat durant tot este reportatge en la Sud, en un paratge molt impressionant, molt bonic, d'esta serra d'Espadán. I tenim al nostre costat, no sé quin nom havia dit, m'he oblidat. José Chorba. José Chorba, m'han dit que és molt amant de tot això. Pues sí, nosaltres ja fa molts anys que venim així. En fi, tots els anys no és que venim a soles en festes, sinó que venim, a més, algun diumenge... Venen molt a sovint a... Algun diumenge que altre, sí. A fer la paella, sí, ja passa del dia, no? Sí, passa del dia. Avui, precisament, és un dia molt especial perquè avui és la festivitat de Santana la Xicoteta. Això de Santana la Xicoteta, jo no ho acabo d'entendre molt bé. Com era això? N'hi ha una Santana principal, gran, i després una Santana Xicoteta. M'ho sabeu explicar, això? Pues la Santana gran és la que se fa en la iglesia, en fi, la festa major, diguem, i després l'altre és una altra festeta que se fa a part, per això se diu Santana Xicoteta. O sigui, que és la mateixa festa, diguem, però en un altre dia. Les festes d'Artesa estan ja acabant-se, pràcticament. Avui és l'últim dia, queda pràcticament això és quizás això és una part molt important de les festes, a part dels bous, ja sabem que els bous sempre són la part més important, però bueno, això jo crec que també és... Pues això,
en fi, té molta tradició també, o sigui que Santana Xicoteta tots els anys ve així la gent a fer la paella i pot ser que siga, si se pergueren bous i tal, podia ser que el dia de Santana Xicoteta igual se vinguera a fer la paella. Quan les festes se feien en el mes de novembre, que jo recorde que s'han fet en el mes de novembre, quan en estiu no se feia res, Santana Xicoteta també se feia en estiu. També se feia, també. Perquè les festes se feien en novembre. Però novembre, bous i balls i tal, però en Santana se feia la festa de Santana igual els 2 dies, Santana i Santana Xicoteta. Per què se van canviar les festes de novembre? Per què se van llevar les festes de novembre i se van potenciar les del mes de juliol? Pues, diguem-ho que jo més o menys ho sé, però no estic molt sí, això era una cosa ben claríssima, no? Perquè venies, te gastaves el pressupost que tenies per festes, el dia que duies orquestra te plovia no podies fer-la, el dia que fes bous havies d'anar banyant-te per ahí, o sigui que te gastaves els mateixos diners, però no se divertia tant la gent. Entonces, se va parlar amb la gent, se va dir que tal, que sí convindria fer-les, i tots van acceptar de bon gra el que se feren al mes de juliol. En juliol. Vostè també és de la Penya Maranya? Pues sí. M'han dit que és una de les penyes més antigues de les festes d'Artesa, això? Bueno, de les més antigues, sí. És que la van muntar dels més antics, el que passa és que després hem anat com jo i altres ajuntant-se ahí, però la Maranya en principi eren 6 o 7 persones. Jo m'he donat compte que perquè han fet una entrevista amb totes les penyes d'ací d'Artesa, que n'hi ha moltes, Per la quantitat de gent que n'hi ha a Artesa, no n'hi ha molta penya. O és que si no perteneixes a una penya no te pots passar bé les festes? No, igual se passa bé les festes, n'hi ha qui no té penya, però quasi tot el poble, grans i xicotets, estan integrats bé en una penya o en una altra. Pues moltes gràcies i bueno, pues que seguís que passant-ho molt bé i més en este parany que eres tan aficionat a això. I nosaltres, bueno, pues ja acabem així este reportatge perquè el dinar està a punt de posar-se en taula. Jo he vist les paelles i tenen molt bona pinta. No eres cuiner? Jo sóc cuiner, però sóc de reserva només. Ah, per si acas falla algú d'aquell? Sí, jo sóc cuiner, però... En fi, si no està el titular, jo faig la paella i no passa res. Com la vaig fer, per exemple, el dijous crec que va ser, i se fa la paella i no passa res. Pues moltes gràcies. El titular sempre... No, que s'apanya no, però sempre és el titular, hi ha que guardar una distància entre això. Mira, que bé s'ho munten. Nosaltres ja, com es diem, acabem així el reportatge que els hem oferit des de la Sud, en les festes d'Artesa, en este acte de l'últim diumenge de Santana la Xicoteta. Tornem a agrair molt i molt a la Penya Maranya totes les facilitats que ens han posat en la filmació d'entrevistes, ens han ajudat molt, ens han convidat, perquè n'hi ha que veure quan venim així, és que venim en una fam que pagueia. A més, la pinta que deixa les paelles és que és impressionant. Moltes gràcies a la Penya Maranya, moltes gràcies a tots i nosaltres ja els despedim. Gràcies i hasta una altra vegada. Bravo!